L'origen dels mussols. Abans, els mussols no existien. Vet aquí com van aparèixer. En Cario era un pagès avar i vanitós. Es passava el dia treballant al seu hort, protegit per un espès mur de plantes espinoses. Els seus llegums i fruits eren bons, i les seves collites abundants, però mai no donava ni un sol dels seus llegums o fruits. Si per desgràcia un altre pagès es queixava d'una mala collita, sempre tenia la mateixa i única resposta: hauries d'haver treballat més. Un dia, un dels seus veïns, que sovint passava gana perquè tenia una família nombrosa, li va dir: «Quins melons més macos que teniu aquest any!» «Deu ser perquè sé com cuidar-los», va respondre en Cario. «I tens molts mangos?» «Deu ser perquè tracto bé l'arbre que els produeix». «Em podries donar alguns melons?» «Ah, no, el venedor vindrà demà per endur-se'ls tots». «I els mangos? En tens tants?» «Ni us somis, ja me'ls he venut abans de collir-los». El veí, decebut, va tornar a casa seva sense res. I sempre era d'aquesta manera. En Cario mai no volia compartir res, ni la seva saviesa no compartia. Només tenia una sola i única resposta: «Jo sé per què aquell va morir. Sé per què la calamarsa va caure al camp d'Antario. Sé per què el riu ha sortit de mare. Jo sé per què...» Quan li demanaven per què, ell sempre responia: «Ho sé, i això és tot. Per què t'ho hauria de dir?» L'endemà de la visita del seu veí, cap al vespre, un rodamón es va presentar a la porta de l'hort d'en Cario. Era molt vell, cobert només amb uns draps, tot encorbat sobre el seu bastó. «Una caritat, si us plau», va demanar el pobre. «Segueix el teu camí, que jo no tinc res per tu». «Tot i això, aquest matí has venut els teus melons i mangos a bon preu. Segur que tens una moneda petitona». «Sembla que sàpigues millor que jo el que tinc», li va etzibar el pagès. «Segueix el teu camí o t'engego els gossos». «Series capaç de fer-ho?» «Per què no?», va renyar-lo encara més fort el pagès. Va obrir la boca amb la intenció de cridar els seus gossos, però, sorpresa, no va poder emetre cap so. El pagès tampoc no va poder fer ni un sol gest, i s'anava fent petit, fins al punt que es va tornar no més alt que 3 mangos. El seu cap es va arrodonir, els seus ulls es van engrandir i es van tornar fixos. La seva boca es va transformar en un bec tort, es va cobrir de plomes i els braços se li van transformar en ales. «Home avar i vanitós», va dir el rodamón, «d'ara en endavant seràs un ocell amb el cap semblant al d'un home. Només sortiràs a la nit per buscar el teu aliment. Tothom fugirà de tu, ningú t'estimarà, ni els homes ni els animals». D'ençà de llavors, molta gent té por dels mussols. Algunes persones antigament fins i tot arribaven a clavar-los a les portes de les granges. Però ara, els pagesos se'ls estimen perquè es mengen els ratolins, els talps i les musaranyes dels camps i les cases.